cuarto del pie. Dice que los trae. Olha lá para o costado. Thank you.
Bueno, esperar a... Esperar a no, tampoco. Que hoy es el... Claro, claro. El 64, para dos años, ya ves tú. El 62 d'any. Hola, bamba! Mira si també... Que ja té passo de anys, a tu. Va, llarga, molt! La xiqueta que ha donat avui anirà. Va, llarga-la! Ja s'ha acabat, ja. Igual. Va, molt! Hola, sóc Leire Pérez, sóc jugadora del Caete Juvenil B del Benicarló, sóc de Xert. Avui hem jugat contra el Gilet i hem quedat 6-0. Avui ha sigut un partit en moltes ocasions per a nosaltres i poques per al rival. He tingut la sort de fer 3 gols. Ara porto 8 gols a la Lliga. Esta setmana preparem el partit contra l'Almassora i intentarem guanyar-lo per a ficar-nos dels primers de la Lliga. Hola, som el Caete Juvenil B de Benicarló i avui hem jugat contra el Gilet. És un equip que està per baix però no ens podíem confiar. I aquesta setmana ens preparem per a poder jugar la setmana que ve contra el Joventut Almassora. I a tope. I ànima!